En el context actual d'avui et podria dir el Miquel Calzada, té les idees molt clares, com a periodista penso que ha estat un gran comunicador, i és una persona que ha tingut el valor de, amb 40 anys, canviar, dir ara ja no vull fer més de periodista, ha marxat un any i mig a l'estranger, allà ha estudiat el que realment vol fer, que és la política, i està preparat per fer el salt, amb unes idees molt clares i molt catalanistes, sobretot per lluitar pel seu país. Jo admirar no admiro particularment a ningú. A mi m'agrada, diguéssim, fixar-me en els petits detalls que fan les persones que tenim al voltant dia a dia més especials. Diguéssim, són petites, grans qualitats que fan a les persones molt especials i que no cal que siguin persones famoses, ni persones històriques, ni tan sols família. Són la valentia d'una persona que tens al costat o les ganes de defensar el que pensa. Són petits detalls que a mi m'agrada fixar i són aquelles qualitats les que admiro. Més que les persones, admiro les seves qualitats. Admiro meva àvia. Admiro meva àvia perquè és una dona lluitadora, va néixer el 1919, va viure tota la vida i tota la guerra civil, és andalusa. Quan tenia 20 anys es va casar i va venir cap a Súria. I tot i que hi ha una cosa que no m'agrada d'ella, és que mai s'ha atrevit a parlar el català, l'entén i ha lluitat perquè els seus fills poguessin menjar. És Pujol, que va estar durant 23 anys president de la Generalitat, i jo crec que d'infant va tenir una vida, entre Franco i tot, difícil, però ell de seguida va veure molt clar que tenia que lluitar per Catalunya perquè era la seva terra. Va aconseguir el respecte de tots els partits polítics i de tota la gent que potser no pensava igual que ell. És el Xavier Jounou, és un senyor que va ser alcalde de Solsona durant 3 anys, que s'estimava molt Solsona, i d'alguna manera em va quedar una cosa, que és que si volem que Catalunya i que tot vagi més bé hem de treballar des de baix, perquè per molt que els polítics i dalt vagin fent, si el poble no va tot a la una, doncs no farem. M'agradaria, per exemple, seguir els passos de la Núria Soler, saps? O, per exemple, Kapuscinski també és un dels meus ídols. El dia que la meva professora va arribar a casa, a classe, i ens va explicar qui era Kapuscinski, doncs vaig dir, vull ser periodista. Dins l'àmbit de la comunicació, per exemple, amb en Josep Cuní o amb la Pilar Rahola o amb tants i tants altres periodistes, especialment de TV3, o també de Catalunya Ràdio com en Joaquim Maria Puyal, que són grans referents. I també una altra persona que sempre he admirat des de ben petit és Antoni Gaudí, no només per la seva originalitat, sinó per la seva capacitat tant d'admiració envers la natura i de la plasmació de la natura en els seus edificis i amb la seva gran habilitat i gran originalitat i habilitat per fer noves construccions totalment innovadores.